Bona nit, benvinguts a 59 segons, programa especial de precampanya amb el primer debat preelectoral. La nostra intenció és fer balanç de la legislatura que s'acaba i escoltar les propostes dels partits per atreure la confiança en vista a la governabilitat dels propers quatre anys. Per això avui no ens acompanyen els tertulians periodistes habituals, no tenim un convidat especial, sinó que tenim sis, sis portaveus que representen totes les forces presents al Parlament de Catalunya. El saludem ara mateix, ens acompanya Joan Ferran. Bona nit de nou, passant 10 minuts de les 10 de la nit, en directe, com sempre, des de l'Aula Magna de la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona, en aquest 59 especial debat preelectoral. Abans de la publicitat hem parlat de les persones i ara parlem del país aspectes que afecten tot el territori, com ara infraestructures, comunicacions, medi ambient... I per situar el tema us demano 59 segons un quart de dotze, comencem el quart i per ser darrer bloc d'aquest debat especial del 59 amb els sis portaveus que representen totes les forces presents al Parlament de Catalunya per tractar ara mateix les relacions Catalunya-Espanya, el model d'estat, l'estatut... En fi, és el bloc que nosaltres al 59 hem batejat com la política. Moltíssimes gràcies a tots sis. Bona nit a tots bona campanya. Fins aquí aquest primer debat polític de precampanya al 59, amb el qual hem intentat complir amb el compromís de servei de la televisió pública, de Televisió Espanyola Catalunya. Gràcies a tots per la vostra atenció. El 59 torna dimarts que ve amb un altre debat. En aquest cas, amb els directors de Diaris de Catalunya. Serà, com sempre, pels vols de dos quarts de deu de la nit, aquí per la 2 de Televisió Espanyola. Bona nit, bona setmana, i ara sí, aplaudir tot el que vulgueu. Bona